aquesta mà estic reduint, mentre freno, bum, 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 i entro. Vale? A l'embrague el tinc aquí, el tinc al canvi de marxes, quan jo toco el pom, a l'embrague puja i baixa. Vale? O sigui, no me'n puc distreure, sempre el més important que és tindre les mans al volant, no estar distret, ni no sé què, perquè primera que ja no tens ni temps. Has d'estar agafat, vale? I ho has fent així. Llavors tens accelerador i tens freno. De totes maneres, he treballat, he desenvolupat altres comandaments que es fan servir, no en competició, però sí per anar pel carrer, per l'altra gent que té discapacitat.